Al diari Som les Franqueses us presentem qui és la Paula. Bueno, Paula, el primer de tot és per què vas marxar a l'estranger. En el teu cas, primer vas anar a Suïssa i, bueno, havies anat a Irlanda, havies fet moltes coses, però l'última cosa era que estaves a Suïssa i ara estàs als Estats Units, a Nova York. Gràcies, Oriol, per la pregunta. Jo sempre he tingut molta inquietud per viatjar i per estar a l'estranger. D'ençà que era molt petita. I mai ho he vist com has d'escollir entre Catalunya o l'estranger. Sempre he trobat que podia estar a l'estranger i mantenir la cultura, les tradicions, la llengua catalana. En aquest cas, als Estats Units era un somni que jo tenia des que era molt petita. En el 2008, quan Barack Obama va ser escollit president dels Estats Units, el meu pare feia una marató, vam venir aquí a animar-lo i vam passejar per la Universitat de Colúmbia i era un gran somni, poder algun dia viure aquí. I ara s'ha complert. I explica'ns una mica en què consisteix això que estàs estudiant. Doncs estic a la Facultat d'Afers Internacionals i Administració Pública. I aquí Administració Pública no està percebuda com a Catalunya, no és per entrar dins de l'Ajuntament o al govern necessàriament. El programa és bastant ampli, però m'estic especialitzant en temes d'intel·ligència artificial i en temes de finances. Mira, una de les grans sorts d'aquest ofici, que té coses molt boniques i coses no tan boniques, però una de les coses realment boniques, jo que fa molts anys que m'hi dedico, és que veus gent aquí al món l'està esperant. I això penso que és una vàlua brutal també com a professional, perquè al final acabes posant aquell petit gra de sorra. I, per exemple, amb persones com la Paula, jo penso que és un ésser humà, és una persona que al món està esperant. Com era la teva vida a les Franqueses abans d'anar... Bueno, abans de marxar, perquè abans als Estats Units vas estar a 3 llocs, però com era la teva vida? Molt diferent. Oriol, molt diferent. Nosaltres vivíem a prop de Marata, entre Corró de Vall i Marata, a les Franqueses del Vallès Oriental, i la meva vida era molt tranquil·la. Jo, sobretot, estudiava, treballava i sortia a córrer a parcs i boscos de prop d'on vivia. Molt diferent del ritme frenètic d'aquí a Nova York. Què creus que portaves tu a la comunitat de Milpins? O com destacaves, si és que destacaves d'alguna manera? Crec que a casa sempre hem estat molt inquiets. I, per exemple, des que érem petits teníem gallines en el jardí. Llavors, el meu germà i jo anàvem per l'urbanització venent ous a veïns que teníem. Sí, i llavors proposàvem, per exemple, podem venir a recollir-vos les fulles del jardí, o jo proposava, puc ajudar les vostres filles a millorar l'anglès. I jo penso que aquesta vitalitat de nanos inquiets que sempre hem estat el meu germà i jo ha portat al barri, a l'urbanització on vivíem. Fa ja bastants anys que soc docent i a partir d'un cert moment, que tenia una certa experiència, vaig pensar, ostres, al final, si ets valuós, és que tu els hi pots transmetre una passió, perquè després ells aquesta passió la facin servir en les seves vides. I a mi aquesta idea m'agradava, pensar que jo tenia aquesta funció d'alguna manera en les seves vides. Amb la Paula em va passar que vaig tenir la sensació que era ella la que tenia aquest paper amb mi, la que jugava el paper d'insuflar-me una energia, una passió, que jo ja la tenia, però que ella la superava i m'arrossegava. I això fa pensar que hi ha persones molt extraordinàries amb les que et creues a la vida, que són comptades, que tenen aquesta capacitat. Què és el que et continua connectant amb les Franqueses, amb Milpins, amb el Vallès Oriental? La llengua sempre em manté connectada amb Catalunya en general. Però, curiosament, el programa de la Travessa de TV3, ara jo sento que em manté connectada amb les meves amistats de les Franqueses, perquè com el programa et permet descobrir nous llocs de Catalunya, jo li dic a les meves amistats de les Franqueses, mireu, estic apuntant els llocs que a la Travessa ens mostren quan torni a Catalunya els hem d'anar a explorar. I una última pregunta, que aquesta veuràs que té una mica de trampa, és una mica saber com t'informes del que passa a les Franqueses. Bona. Doncs som Granollers, som les Franqueses, són els mitjans principals. És cert també que a través de l'Ajuntament sempre rebem informació de coses que succeeixen no només a Corró de Vall, sinó a Bellavista. I a casa sempre estem pendents de rebre el mail per saber què passarà.